Després de viure aquest moment que francament a tots ens ha emocionat de cantar els Segadors, després d'aquest acte amb l'estelada aquí cremant i tot, ara anem a continuar amb el mateix esperit festiu amb què hem pogut fer l'acte fins ara. Ens ha acompanyat cantant els Segadors la Coral Canigó. Ha estat un luxe doncs tenir-nos aquí ja cantant els Segadors i ara continuen a l'escenari la Coral Canigó sota la direcció de Xavier Solà per oferir-nos, primer de tot, la Malenguera i després el Cant de la Senyera, dues cançons també amb molt d'aire patriòtic. Tot seguint, la Coral Canigó.